Pues venga, Pilar, si rascas aquí, te va a ser todo más cómodo y más práctico. Muy bien. ¿Vale? Vale. Vas rascando bueno. La Pilar ha recuperat aquest antic moble i gràcies a l'assessorament que rep a l'espai reparat millor que nou, ara el pot restaurar gratuïtament. La he cambiado totalmente, era de clàssica, caoba, y la he tenido que rascar, la he tenido que pulir, he tenido que pintarla, llevo muchos días trabajando. Además de que me sirve de terapia, yo cuando lo dejo terminado digo, mira qué bonito, esto es, me encanta. Com ella, molts altres usuaris assisteixen a aquest local del carrer Sepúlveda de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb els seus objectes antics o espatllats. Els tècnics en fusteria, electrònica, bricolatge o tèxtil els donaran consells per tornar a donar vida a objectes que potser molts ja haguessin donat per morts. Una finalitat absolutament ecològica, que és que no acabem comprant coses molt barates que duren molt poc i que acaben amb un abocador de seguida. Diem que el que fem és una mica de tiets o de iaies, que és el que abans fèiem a casa, que t'ensenyaven sempre a fer una puntada de costura o t'ensenyaven a arreglar un objecte que no funcionava. He vingut a arreglar aquest compact disc, que no funcionaven les pistes, i el Gabriel, pues, ara provarem i a veure si ho hem encertat. Espero que sí. Dins la Setmana Europea de Prevenció de Residus, que se celebra del 22 al 30 de novembre, aquest espai organitza la iniciativa Renova la teva roba, que anima la gent a donar peces a canvi de vals bascanviables per altres peces.